Jo, si estàs bé. Sí, no sé, avui tothom ens mira, Nil. Som una mica els rarets avui aquí. Per què? Al Prat, hi ha l'estadi del Cornellà al Prat aquí, molts periquitos. Aquí també hi ha la penya més gran de Catalunya de madridistes. No les tinc totes avui, Però, Llucia, aquí també hi ha gent del Barça, home. No sé, sí. I vénen perfecta comunió, crema. Sí, vénen amb bon rotllo. Mare de Déu. No sé, ens miren tots, Som els rarets, ja t'ho dic, Que no, home. Mira, vaig inspeccionar la zona, quedem al Camp Base d'aquí una estona. A la penya, vull dir. Sí, sí. Sí, Va, vés tirant. Sí. Ah, i que no et piquin els periquitos. Sí, vés fent broma, tu. Vés fent broma. Avui som al Prat de Llobregat, comarca del Baix Llobregat i localitat on desemboca el riu Llobregat. Aquesta és una terra famosa per les seves aus. Tenen els pollastres i les gallines més delicioses de Catalunya. I també unes altres aus menys gustoses. Els avions, l'aeroport, el Prat... Però estan acostumats. També té la seva part positiva. Els aficionats culers poden anar a rebre l'equip després d'una victòria i ho tenen aquí a tocar. Bé, després d'una victòria i després d'una derrota. També estaria bé anar a recolzar l'equip, Però fa més mandret, oi? Just go home, you need you some home. Boy, you need you some home. Som aquí per conèixer la penya barcelonista Prat Pota Blava, una penya que, val a dir-ho, no van començar amb gaire bon peu. Es van fundar l'any 1994, i recordeu què va passar aquell any? Sí, sí, la tragèdia grega. Ens en van fotre 4 a la final de Champions. I tot i així, ells, pum, van fundar la penya. Això sí que és bon barcelonisme. I, de fet, tot té el seu premi, perquè 3 anys després, 3 victòries, 3 Champions, i van passar de la tragèdia grega a l'èpica narrativa del millor Barça de la història. Tot té el seu premi. Dis-moi merci, rendez-vous. Aquí al Prat les coses es fan molt tranquil·lament i amb molta calma, fixeu-vos. Per no acabar, no acaben ni les parets de les places. O la famosa línia 9 del metro, que encara no està acabada. De fet, els socis de la penya, més de 300, ho tindran molt bé per anar a veure els partits al Camp Nou. Però veient amb la calma que van les coses, potser ja no aniran ni al Camp Nou. No us espanteu, Els socis aniran a veure el nou Camp Nou, mega nou, reformat, de nou. Tot nou, per estrenar. El Prat de Llobregat és molt famós per les seves gallines autòctones. I quan dic gallines, no em refereixo als jugadors de futbol que ha tingut el Barça, com el Maxi López, que no va quallar gaire, pobret, Em refereixo a unes coses més potents, als pollastres i capons de pota blava, i que, a més, es caracteritzen per tenir una cresta al cap, com el Neymar, que aquest sí que ha quallat una mica més a Can Barça. I que duri, I sí, hi ha bastant culer aquí al Prat. Estic tranquil. Nil, bones. Hola, Llucia. Què? T'han picat o no, els periquitos? No, no m'han picat, però n'hi han de periquitos aquí, home. Bueno, a veure, Llucia, espera. Sí. Què pica més, un gall o un periquito? Un gall. Doncs va, passa. Ah, molt ben vist, sí senyor. Molt bé. Pepe, gràcies per atendre'ns. Felicitats, tens una penya molt xula. Però, escolta, vau començar amb molt mal peu l'any 94, que tu vas néixer. Sí. Vosaltres vau fundar la penya després de la tragèdia grega. Pues... Són ganes, eh? No, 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 en absoluto. No? No, porque precisamente en esa fecha a mí me pilló en Atenas. ¿Tú estabas en Atenas? Yo estuve en Atenas. ¿Eres el gafe? No. El gafe fue Cruyff.
Bé, Cruyff i una mica tot plegat, que va ser vale. un partit d'aquests per oblidar. Però, escolta, com va anar això? Després d'aquella victòria espaterrant del Barça en Champions, que ens van fotre 4, aquí vau dir, ara farem la penya? No, el motivo era otro. Ah, sí? Com va anar? I pràcticament no fui jo. Fue el Carles Fabró con el Dolphin, la Mat i companyia, que resulta que en el Prat el verdadera peña que existía era del bando contrario. Del Madrid, que es muy grande. Bando contrario. Ya. Vamos llevando bien. Sí, sí. Y entonces el Prat, siendo lo que era el Prat, Pota hablaba, pensaron, dice, vamos a montar una peña barcelonista. Y fue todo un éxito. Me hice de una junta directiva maravillosa, como personas mayores, i persones jóvenes. L'esperit, de ganes de fer, i els que... Como se dice, la esencia de la experiencia de los mayores y el ímpetu de los jóvenes de querer hacer más. Molt bé. Escolta, president, per què Pota Blava i no Pota Blaugrana, per exemple? No. Per què? Porque en el Prat, el verdadero referente es el gallo Pota Blava. És el gall Pota Blava? Pota Blava. Ah, com escut. Y si se habéis dado cuenta, no lleva el balón del Barça. Lleva el escut de... Sí, ja ho he vist, que va fotent cops de peu a l'escut de l'Ajuntament, que això no sé si és políticament correcte, això. Bueno, pues... No, no, bé, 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 aquí piquen fora a les entitats, eh? Como los pollos. Como los pollos, molt bé. Como los pollos, Pota Blava... Parlant de pollastres, avui hem vingut aquí amb el Nil, perquè avui sí que la penya participa en un pollastre, mai més ben dit, molt important de la ciutat, oi? Sí, porque... Què fareu? Hoy hay un stand en la fira. Se hace la representación de todas las entidades, de todas las asociaciones, de toda, en general, en los payeses exponen sus artículos y, más aparte, se hace lo que es la comida del pollo. I durant la resta de l'any, la penya en si, quines activitats fa més? Bueno, ahora... Has dit, tenim gent gran, tenim gent jove... Per tant, suposo que sou una penya activa. Pues mira, te puedo decir que hace 3 años se inauguró este local, que vino al Pau Vilanova i al Joan, a l'avi. L'avi del Barça, que no se'n perd ni una. I la penya la inauguró en el 28 de septiembre de 1994 al Josep Musón. Carai. Pràcticament. Se hicieron varios eventos importantes. Però ara en feu, també. Incluso se fue a València, la final de Mallorca-Barcelona, que se ganó. Menys mal. Va ser de mucha tanda de penaltis. Sí, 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 va costar. I, president, també tinc entès que vosaltres feu moltes porres. Sí. I en feu d'especials, també. Porres especials? Sí, superporra o una cosa així. Sí, esta última que estamos realizando, que aún no ha salido ninguno, el que más lleva 2, y es un chaval de 12 años, es muy simple. A veure. El primero que acierte 3 resultados de Liga, no hace falta que sean seguidos. No. Aleatorios o com sigui, sí, sí. Hoy supongamos el Getafe, pongo el resultado, la semana que viene no me ha tocado. N'encertes 3. El primero que acierte 3... Què li feu? Tiene 2 entradas gratis para ir al campo del Barça. Doncs està molt ben pensat. Molt. I tot això ho aneu parint tota la Junta, aquestes idees... Però ara, por ejemplo, te voy a dar más. Sí. En la Lotería de Navidad... Sí. Qué vicio que tienen, porras, jugar... He dicho gratis. Ah, molt bé. Vicio si se cobrara. Sí, sí, claro, es verdad. Sí, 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 si ho fas tot gratis, sí, sí. En la Lotería de Navidad no hay, como se dice, donativo. Hay 1 euro en lo que es la participación, que por cierto este año se lo hemos dedicado al Carles Puyol. Ese dinero que hay de extra... Que recapta, sí. En el número de ticket, con el número de los últimos 4, con lo de la 11, el mismo día 22, el que lo acierte tiene... Ay, maravilla. Para 2 personas... Sí. Un desplazamiento con el equipo. Ostres, jo vull ser d'aquesta penya. No un desplazamiento. Que alegria que el Boroto, aquí tenemos el perro piloto. No un desplazamiento con ella, un desplazamiento... Amb l'equip, amb l'avió, per exemple, se'n van amb l'equip. Exacte. Ostres, està molt bé, eh? Això hauríem de prendre nota d'aquestes iniciatives perquè no costen gaire i són detalls que el soci ho agraeix, això. Una altra de les coses que et volia comentar és que aquí, com el veieu, el Pepe és un dels culpables de la dimissió d'en Núñez.
Kissinger. ¿De dónde has sacado esto? Mireu aquesta imatge. És ell. Bé, et puc preguntar què foties al Camp Nou amb un llençol? Anaves a dormir aquell dia al Camp Nou? No. Te lo voy a resumir fácilmente. Resumeix-m'ho. En 2 años... Sí. Se le estaba diciendo al entrenador, al Van Gaal, sí, que lo que estaba haciendo, no. Negativo. Y no fui yo solo. No, no, no. Sí, sí, el público es manifestaba, sí, sí, sí. Y llegó un momento que yo cogí de casa, sí, sí, cuando se enteró la mujer casi. Claro, ¿qué le dices a la dona? Me'n vaig a ver al Barça. ¡Deixa'm els llençols! No, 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 no se enteró hasta que no salió. Encara que no le ibas a fotre les cortines. En los telediarios, y cuando dice, ¿qué has hecho? ¿Qué has hecho, Pepe? Has hecho? Mira aquí, Pepe. ¿Vale? Cogí, exactamente, que luego resulta que era con encajes y todo, ¿eh? Madre mía. Todo el mundo con los pañuelos, porque sabían ya el resultado, lo que iba a pasar. Sí. Y efectivamente sucedió. Sí, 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 sí. Y entonces me levanté yo, saco de la bolsa llençol, y ahí voy. Y me engancharon de hielo. Em sembla que és de les úniques vegades que hem vist un soci tan... Y te voy a decir, el día siguiente me supo muy, muy mal que él dimitiera. El día siguiente del llençol, José Luis Núñez dice, como president... No, no, amb el to de Núñez m'ho has de fer. Com a president... Sí, vale. Com a Pepe. Dice, cuando un soci... Cuando un soci... Porta ja un llençol al camp, no soc digne de mai més sentar-me a la llotja. Aquesta frase la saps de memòria. I mai, mai més va sentar. Ostres, déu-n'hi-do. Bé, és una anècdota, eh? És una anècdota, però... Però va dolent. Una cosa curiosa és que d'aquesta penya, perquè us diferencieu de moltes altres penyes, per també fer sorpreses als socis. Sí. Però ja no de porres, no, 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 no de regals quan venen a veure els partits. Són sorpreses de sentimientos. Sí, és una mica... I una de les coses que jo sempre m'ha gustat mantenir-me al marge. Però quin tipus de sorpresa? Explica'ns. No, però quan veo, per exemple, una persona, sí, que té una motivació i solució... Desde pequeña, era conocer al Boyan. Yo Shakira, si vols. No. No. Ah. Al Boyan. Entonces, se hicieron los... Las gestiones. ¿Y qué vau fer? Y Guardiola dijo que fuéramos a la ciudad esportiva. Sí. Estuvimos allí. Lo conoció. Estuvimos en el entrenamiento. Todo el mundo le firmó la camiseta y esa chiquilla está ahora aquí. Clar, i està contenta com unes pasques. La il·lusió de la seva vida. Ens has demostrat que ets molt bon president, que cuideu molt el detall, però ara ens ho demostraràs si ho ets del tot amb el cosí o no et cosí. Són 3 preguntes senzilles per demostrar-nos si ets un bon president o no. I avui com han lligat, això, Nil? Doncs mira, ja que estem al Prat del Llobregat, derbis. Derbis, eh? Barça Espanyol. Espanyol, tenim aquí l'estadi. I aneu o no, per cert, quan hi ha l'Espanyol-Barça? Mai. Val, aquesta no era cap pregunta. Vinga, va, anem per la primera. Ei! No, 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 molt bé. Comencem. Com tothom sap, la mascota de l'Espanyol és un periquito amb els colors de l'equip. Sí. Però com es deia la mascota del centenari del Barça? Opció A, Clan. Opció B, Eric Castell. Opció C, Tarongeta. Clam. Clam. Com? Clam. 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 Tot el camp és un clam. És un clam. És un clam. És en clam. Que era aquell cap gros amb un ull amb gorra. Molt maco, només amb un ull. Semblava un orco, però era del Barça. Sí, senyor. És aquesta, president. És el clam. Vinga, en tenim un, en clam, que maco que era. El recordes, eh? Però encara no... Todavía no había nacido. No, no, yo tampoco. Va, anem per la segona, anem per la segona. Quin any es va disputar el primer derbi de la història entre el Barça i l'Espanyol? Opció A, el 1900. Opció B, el 1912. Opció C, el 1980. La segona. El 12, el 1912. Segur? 1912? Primer derbi entre el Barça i l'Espanyol, sí? Ja portàvem... Espera un moment. Espera un moment, perquè vol donar-hi una volta. A veure, el 1888 no va inaugurar... Ja la fa veure que ho sap. 1900, el primer. 1900. La primera, has dit aquesta? El recordes perfectament, aquest partit? No. Tampoc eres viu, però és aquesta, president. Sí, senyor, 1900. Imagina't si en fa d'anys que ens les anem fotent, eh? Estava ara una mica... Dubtaves, no passa res. En portes 2. Amb la tercera ens demostres que ets un bon president.